Mira, de fet, en pocs mesos, Ripoll s'ha pogut, gràcies a la policia local i als Mossos d'Esquadra, intervenir dues plantacions de marihuana realment importants, valorades en $500.000. Ha estat una actuació bastant important en aquest sentit i és evident que Catalunya s'ha convertit, no?, en el cau de narcotraficants que evidentment atempten contra la salut pública i contra el futur dels nostres fills, perquè fins i tot es distribueix drogues al voltant de les escoles i dels instituts, temptant, no?, la nostra canalla perquè comencin a consumir això. Evidentment no ens ho podem permetre. Hem d'aplicar tolerància zero contra el tràfic de drogues i hem de perseguir fins on faci falta totes aquelles màfies que intenten introduir substàncies perilloses a casa nostra. I pel que fa a les ocupacions, cal evidentment una regulació molt més dura que permeti actuacions en 24 hores, perquè el que no és just és que no es respecti la propietat privada ni la intimitat de les persones i que encara, a més, triguin un any a desallotjar-los i gastant, a més, una fortuna amb advocats, quan llavors t'acabes trobant el pis fins i tot destrossat, no?, per aquells qui l'havien ocupat. Tot això s'ha de regular, s'ha de protegir el propietari i s'ha, evidentment, castigar el delinqüent que ho fa, no pas premiar-lo amb una estança gratuïta en un domicili que no és seu.